Comencem amb aquesta darrera sessió. Sentimos que estamos todos en esta desorganización. Ens sap greu aquesta petita desorganització pandèmica. Tenim ganes de dialogar, de compartir, i a vegades no flueix tot el que voldríem. Volia tancar el dia d'avui titulada "L'art no pot ser un monòleg" amb aquesta conferència, i volia que hi hagués un sol conferenciant, Camille de Toledo, que és un escriptor, però també és un artista visual que reflecteix una mica el que hem vist abans, aquesta multiplicitat de disciplines a l'hora de construir un pensament i un discurs. Ha estat un dels darrers seleccionats al Premi Goncourt amb la seva novel·la, i per mi la seva novel·la té una grandíssima actualitat i moltíssima llum per entendre la complexitat de la nostra època, i per mi era fonamental escoltar la seva veu per tancar aquesta jornada sobre el paper que l'artista, que el creador té a la nostra societat actualment, perquè per mi Camille és una d'aquelles llums que formen part de la nostra actualitat i que ens aportarà moltes pistes, de ben segur. A mi, almenys, considero com algú que sempre em dona pistes. Gràcies, Camille, per estar aquí amb nosaltres, amb aquesta distància física que suposa la pantalla. Esperem donar-te aquesta màgia que ja vas conèixer aquí a Menorca, i que els que no et coneguin puguin sentir el que tu ens pots aportar amb les teves paraules i amb la teva reflexió. Quan vulguis. Thank you very much, Camille, for being here. Camille, tu m'entends? Camille, me sens? Oui, moi aussi, j'ai la traduction en anglais. Sento la interpretació cap a l'anglès. No has connectat l'streaming? Tinc el so en anglès. Moltes gràcies, Sandra, per aquestes paraules. No, j'ai vraiment seulement mon micro qui est allumé. T'as tout éteint. Pero ¿por qué se oye? Se oye en retraso mi voz, además. J'ai un grand décalage, mais si de votre côté ça convient, si vous m'entendez, là maintenant, oui. Juste peut-être un petit signe, comme juste qu'on fait. No sé si podeu sentir, si hi ha un gran retard, però si sentiu la meva veu, sí? Moltes gràcies. Em sap greu no poder ser a Menorca amb tots vosaltres. M'hauria agradat molt ser allà, i m'agradaria, a partir del que s'ha dit, són paraules boniques fins abans que jo intervingui, i el que és sentir parlar de la fragilitat de les imatges, aquest fet de preguntar-se sobre el lloc, el món, sobretot a través de les imatges. I també he sentit el nom d'un autor, i m'agradaria començar a partir d'aquí. En el diàleg anterior s'ha parlat d'Antonio Damasio, que és un neurocientífic. I m'agradaria començar a partir dels escrits d'aquest neurocientífic per dir una cosa que espero que no sigui molt tècnic. És el que veiem a l'estructura del cervell, que per mi té a veure amb la ferida, el que jo he anomenat la ferida. El cervell té aquesta capacitat, el cervell humà, té una capacitat prodigiosa de projectar-se en el llenguatge i de produir abstraccions. I em sembla, tot escoltant les persones que han parlat abans, que a partir del que sabem de l'estructura del cervell podem veure una ferida més general, una ferida que és el nostre lloc de vida, com si l'estructura del cervell té a veure amb el sentiment, amb l'afecte. Ens disculpem, però hem deixat de sentir la veu del senyor Toledo. El son ens arriba a la cabina i, per tant, no podem interpretar. I per veure en el que he treballat en els darrers anys, el que anomenem l'antropocè, aquesta crisi terrestre, climàtica, entre les formes de vida humana que viuen seguint alguns llenguatges i abstraccions i la sensibilitat, els lligams corporals de sentiments respecte a altres formes de vida, animal, vegetal, com si el lloc d'aquesta ferida, en la que hem de viure, com si haguéssim de viure aquesta ferida, doncs aquesta ferida a l'estructura mateixa de l'estructura del cervell dels sàpiens, de l'espècie humana, que jo anomeno sàpiens narrans, que com un sàpiens narratiu que produeix narració. És com si aquesta ferida al cervell, a l'estructura mateixa de l'estructura del cervell, hagués arribat i afectat el món, hagués recobert, en certa manera, la forma del lloc on habitem conjuntament. I perquè sigui més concret, aquesta ferida amb la qual jo treballo i que, segons el meu parer, estava en el nucli de la conversa que s'ha mantingut abans, ens la podem imaginar com un algoritme, una vida humana a les mans de l'algoritme, amb una capacitat d'abstracció matemàtica i un llenguatge que va molt ràpidament. I pensar com aquest llenguatge abstracte matemàtic entra en conflicte amb les formes sensibles d'on vivim, amb aquestes formes personificades. Podria donar un altre exemple entre les potències molt fortes del mercat, aquestes abstraccions, aquests fluxos del mercat, de xifres, de números, i el conflicte, la ferida, amb l'inèrcia, la lentitud dels cossos i la vida sensible, l'època de l'afecte, el temps de la migració, del treball humà, del dol, com si aquest lloc de la ferida fos un lloc de separació, de distanciament, com si això s'anés estenguent i es fes cada vegada més greu. Per què parlo d'aquesta figura, d'aquest lloc de la ferida? Doncs perquè sovint, quan escolto els fotògrafs o jo mateix, quan estic sobre el terreny, aquests diferents terrenys artístics, em pregunto què és l'art, què fa l'art, per què serveix l'art, on intervé, quina funció té. I parlo de l'art en sentit ampli, que inclou la música, les arts visuals, les instal·lacions, l'escriptura, la literatura, la poesia. Podria fins i tot incloure-hi les ciències. Les ciències que ens remeten als nostres cossos, als nostres lligams, és a dir, el saber dels historiadors, dels psicoanalistes, els etòlegs que observen el món animal, els coneixements dels botanistes, de la mesologia, és a dir, dels que coneixen les relacions en un ecosistema. I ajuntaré tots aquests coneixements, totes aquestes disciplines de l'art, pensant-los a partir o reflexionant a partir de la ferida. I aniré una mica més lent perquè la interpretació en anglès arriba més tard. Volia començar a partir d'aquest temps de la ferida, d'aquests temps de ferides, i en filosofia parlaríem de lògiques desterritorialitzants, de lògiques abstractes, acceleradores, que violenten la vida sensible, que violenten la temporalitat, no només de les vides humanes, també de les no humanes. I per mi això és com jo intento entendre el paper de l'art. El paper de l'art o el lloc de l'art és aquell lloc on a vegades recordem la ferida i també recordem la vida sensible davant d'aquests impulsos d'abstracció que, com deia al començament, surten del centre del nostre cervell. Com si l'art mobilitzés la part sensible del cervell, el sentit, com si l'art volgués reparar, curar aquesta ferida. I és molt el que he sentit en la conferència anterior, i és el lloc, és també una manera de dir-vos el lloc on treballo. A partir d'aquesta ferida m'agradaria una mica estendre el diagnòstic del nostre temps present. Tracto precisament amb diferents eines de cartografiar, de tractar, d'entendre allí on estem en una història molt, molt llarga d'aquesta història humana per tractar d'entendre on som, en quin moment estem en aquest principi del segle XXI. I, per tant, tindré aquesta visió d'una banda, aquest plànol de l'abstracció, de l'altra banda, aquest plànol sensible i, finalment, aquest esforç per crear lligams, unió entre aquest pla d'abstracció, aquesta gran força d'abstracció que ens és violenta i que violenta la Terra i aquest plànol sensible. Per tant, tractaré de desenvolupar aquest diagnòstic de la ferida a partir d'això. Us he parlat de l'antropocè, de la qüestió bioclimàtica, i allí veieu com aquest pensament de la ferida, la forma d'evitar-la, és de recordar sempre fins a quin punt al mal o al desgast que infligim al que ens envolta, doncs prové d'aquesta extraordinària capacitat d'acceleració dels fluxos de mercaderies financers, etc. L'artista és el que es posarà en el lloc d'aquesta ferida. És, per tant, un primer moment, un primer temps d'aquest diagnòstic en què hi haurà un esforç col·lectiu dels artistes, de les ciències humanes, etc. I es treballarà per recordar-nos els temps llargs dels medis, dels ecosistemes que a vegades podem comptar al llarg de molts anys, la vida d'un sequoia durant 2000 anys, aquests llocs animals que fan que la nostra mirada es desplaci per recordar-nos altres temporalitats i per recordar-nos en el cor mateix de les coses. Un altre àmbit, un altre moment d'aquest diagnòstic sobre el temps present, doncs me n'he ocupat molt al llarg dels darrers anys. I és aquest camp, aquest temps bisagre de finals del segle XX per entendre, per tractar d'entendre què va passar al segle XX que ha destruït tantes coses. I en aquest sentit estarem davant de la qüestió dels traumatismes de la història, de les ferides de la història, de les desaparicions, de les destruccions de vides humanes i també, sobretot, la qüestió de la destrucció dels medis, la qüestió ecològica. I per filar aquesta imatge de la ferida tractaré d'entendre el que va passar entre les llengües i el món, entre la manera que tenim de codificar la vida i la pròpia vida sensible, genealògica, familiar, la vida no humana i humana. Què ha esdevingut aquí? Què ha passat? I és aquí on faig aquest diagnòstic sobre el temps present, i és que el nostre temps present, a partir d'aquesta ferida de la història, doncs tindrà una gran quantitat d'espectres, de fantasmes, és a dir, la persistència en el present de les formes de vida que han estat destruïdes. I això tindrà a veure amb una reflexió sobre la fotografia com aquest art que copsa, que agafar aquestes formes de vida a vegades destruïdes, aquestes formes de vida del passat que han estat desqualificades d'alguna manera. Per tant, hi ha aquesta qüestió ecològica que estableix un lligam amb aquesta qüestió de la memòria, de l'espectralitat. I ara introduiré un tercer moment d'aquest temps present, que per mi està orientat cap al futur, però que planteja les mateixes qüestions. Aquestes mateixes qüestions a partir de la ferida. I és l'esperança, el que anomenarem l'esperança. He treballat molt sobre aquesta noció d'esperança a partir, precisament, dels treballs d'un filòsof anomenat Ernst Bloch, que ha treballat sobre el principi d'esperança. Què és l'esperança? Davant d'un temps on hi ha aquesta violència, aquestes tensions, i ens topem amb un problema, i és que l'esperança és també un relat que es despenja d'alguna manera. És un relat que es desfà del present, que es desempallega del present de la vida i que es projectarà en un temps futur. I d'alguna manera, potencialment, això pot agreujar la ferida. És tot el que hem conegut sota el nom de la utopia en el passat. Utopos és aquesta abstracció, aquest lloc sense lloc, que ens projectarà en un altre espai, en un altre temps, però que és el resultat, que aquest resultat amenaçarà la fragilitat de la vida. Per tant, podem veure aquí fins a quin punt el nostre cervell d'homo sapiens produeix uns relats, unes narracions que ens alliberen, que violenten, que sacsegen aquesta fragilitat de la vida, inclòs el que entenem per esperança. I aquesta equació artística, aquest treball, per mi està aquí i és a partir d'aquest diagnòstic quan ens plantegem de què podrà parlar l'artista, l'escriptor, quins gestos podrà fer, per no afegir mal al mal, per trobar-se del costat de la bondat, treballar sobre la fragilitat de la vida i tractar d'entendre aquest temps de les ferides. Crec que podré compartir la meva pantalla amb tots vostès i els ensenyaré diferents llengües, experiències, diferents propostes que he pogut fer al llarg del temps. I seguiré aquest fil vermell de la ferida per tractar de reestructurar, de proposar una sèrie de relats que ens tornin a lligar, que reincorporin i ens apropin de l'afecció, de la sensibilitat, del cos, etc. Donc vous devez voir une des installations. Heu de veure una de les obres que havia presentat fa uns quants anys a Leipzig, a Alemanya, que mostra aquest espai cobert de fulles. Són les fulles de la tardor. Vam anar a buscar moltíssimes fulles i aquest foc apagat, la raó del foc és la qüestió de la llar, seria Heimat en alemany, la qüestió de la llar de foc, el que ens quedarà en la llar. Com repensem aquesta qüestió de l'habitació, de l'habitacle? Com podem viure de manera menys violenta, menys predadora, menys depredadora? Per mi és una clocada d'ull respecte de l'antropocè, la nació, l'identitat, de tornada a aquests relats, a aquestes narracions humanes gregàries que tallen d'alguna manera. Per tant, col·locar aquesta llar de foc és col·locar parlar d'aquesta qüestió de la casa, de la llar. Oikos, el terme grec que sentim en ecologia, economia política, és oikos i planteja aquesta qüestió de l'habitació, de la llar, com viurem com a éssers humans. I és aquest punt d'unió entre l'habitació i la ferida, entre la llar i la ferida, des dels temps neolítics, des dels primers temps de sedentarització. Les nostres llars han estat cada vegada més violentes respecte dels medis, dels ecosistemes, respecte de les altres formes de vida. la domesticació, l'apropiació, l'explotació dels rius, de l'aigua, dels recursos, de les cultures. Veiem fins a quin punt l'habitació humana, els assentaments humans s'imposen per la violència, per algunes formes de violència. Per tant, en aquesta obra que veieu, que us ensenyo amb aquest espai trencat a l'esquerra, aquestes branques que sembla que formin futures lletres, aquesta qüestió de l'alfabet, amb quin alfabet podrem seguir escrivint en el futur, com podrem canviar el nostre llenguatge, com podrem canviar la manera en què parlem del món, en què vivim el món a través del llenguatge. Sempre dins d'aquesta imatge, dins d'aquesta gran neo d'esperança, que és també una qüestió que ens plantegem, una qüestió que ens plantegem respecte del futur relat. Com treballarem els relats del futur per habitar d'una altra manera. Evidentment, en aquesta imatge hi ha una dimensió que m'agrada molt, que anomenaré la dimensió de l'arcaic. El que és arcaic per mi no és una paraula pejorativa. Arcaic és el que dialoga amb la modernitat. La modernitat ens ha saturat de formes de divertiment i ens ha allunyat de les qüestions més fonamentals, més arcaiques, segurament, com estimar, com alimentar-se, com viure, com habitar. I em sembla que vivim en un temps en què les qüestions, els temes arcaics, doncs, ens els tornem a plantejar, tornen des de l'interior de la modernitat, tornen amb molta força des de l'interior de la modernitat per qüestionar-nos. Aquesta és una primera imatge que volia compartir amb vosaltres. Evidentment, us demano disculpes, vaig una mica de pressa, però tenim poc temps. Us podria mostrar aquest temps de les exposicions una altra imatge, en què podeu veure a l'esquerra, sempre dins aquesta mateixa instal·lació, uns sacs de dormir, la gent podia dormir-hi en aquesta instal·lació, aquestes formes humanes, aquestes formes animals, perdó, com lletres també que es creen a partir de les branques. I, evidentment, aquest neo que du el nom de distòpia, de distopia, com si el moment que hem de viure, aquest moment de les ferides, estigués com agafat entre pinces, en aquest equilibri entre utopia i distopia, com si finalment la qüestió fos com tornarem a viure la presència, el present, com tornarem a trobar formes de viure que no condueixin a la distopia. I, per tant, aquesta prudència respecte de qualsevol projecte utòpic, com si la nostra càrrega fos la de retrobar la presència en el món, la presència cap a l'afecte que sentim pels altres, per la sensibilitat, una política de les presències, dels presents, d'aquells i aquelles que estan presents. Ara m'aturaré sobre aquesta primera proposta que havia fet en aquesta exposició que vaig fer fa uns anys per anar cap a una altra forma. Deixo de compartir la meva pantalla per uns instants i ara compartiré amb vostès una altra dimensió del treball. Sempre partint d'aquest fil vermell de la ferida de les ferides que nosaltres infligim en el món com a homo sapiens. Aquí podem veure aquesta imatge d'un riu. És un riu molt gran, immens, a França, que és el tall del territori francès i que perllonga aquest gran tall del Danubi que travessa tota Europa, com si entre Europa del nord i del sud hi hagués aquest compartiment, aquesta línia de distribució de les aigües, Europa al nord del Danubi i al sud, la França al nord de la Loire i la França del sud del Loira. I Europa al sud i al nord d'aquest riu és el Loira. Per tant, aquest riu i el que us mostro aquí són les pàgines d'un llibre, un llibre que perllonga un treball artístic, narratiu, de ficció, i ho fa per tractar de canviar les condicions d'aquest habitacle. Com canviarem les formes, les escriptures del nostre habitacle humà, dels medis i dels ecosistemes naturals. Passaré algunes pàgines per mostrar-vos d'altres imatges d'aquest treball. Aquí podem veure una assemblea humana, d'inquietud humana, diria, una inquietud humana pel món, per la Terra. I en aquesta imatge, Bruno Latour, el filòsof francès, que ha treballat molt sobre aquest tema de l'antropocè, de la crisi bioclimàtica, i veuen també Frédéric Aitouati, un artista que és investigadora, historiadora de la literatura, i Bruno Latour i Frédéric han investigat sobre les formes teatrals per tractar de fer entrar en l'escena del teatre les arts, els rius, els boscos i Gaia, o la Terra. A l'Amèrica Llatina parlaríem de Pachamama, com la Terra esdevé un personatge en els nostres escenaris, ja siguin escenaris de teatre o en l'escena política. I la feina que fem al voltant del Loira s'inspira de diferents lleis, de diferents reformes jurídiques a Nova Zelanda, a Colòmbia, al Canadà, als Estats Units, també a l'Equador, a Austràlia, en diferents illes del Pacífic. Són lleis, són reformes jurídiques que donaran drets als medis, als ecosistemes, a les espècies naturals, ja siguin vegetals o animals. I més que drets, es tracta de lleis que crearan noves ficcions jurídiques i, per tant, noves formes d'escriure la llei i el dret. I aquestes noves escriptures proposen que fem d'aquests ecosistemes, d'aquests rius, d'aquests medis, uns subjectes de dret, unes persones jurídiques. I això permet, en un futur, espero que proper, el que permet és que els medis, els ecosistemes, podran participar en les discussions col·lectives, es podran defensar davant de la justícia, podran anar als tribunals, com si la Terra, estic parlant d'un aixecament legal, una revolta terrestre. A vegades parlo de canvis legals terrestres. És el moment en què els diferents elements naturals del món esdevenen subjectes jurídics amb tots els drets. I la nostra qüestió en aquest treball artístic, que és un treball artístic, jurídic, polític i filosòfic, que és un treball també d'escola com una escola del futur, doncs es tracta de reflexionar col·lectivament aquestes noves lleis per tractar de veure com les podem adaptar, com podem fer-les possible en les nostres societats europees, en els nostres entorns propers o més llunyans, per donar més drets i llenguatge, poder de llenguatge, als elements naturals. Poden veure una vegada més fins a quin punt és un treball que està en el lloc de la ferida, és a dir, que anirem a buscar. Deixaré de compartir la meva presentació. El que tractarem de fer és, d'una banda, canviar les escriptures, aquest seria el plànol de l'escriptura, i de l'altra banda tindríem el món i canviarem les escriptures per tractar de relligar-nos, de tornar-nos a connectar amb ell, de pensar les nostres condicions, de com vivim d'una altra manera, de manera que el món es pugui aixecar i dialogar, negociar amb nosaltres, que pugui entrar en contacte, que el riu pugui negociar i demanar un descans o posar-se a un projecte de desenvolupament o posar-se a un estat, perquè els elements de la natura siguin un stakeholder, participin en la composició de la vida col·lectiva. És aquest lligam de ferida entre l'encoding, l'encriptatge, i la codificació i la vida. Ara us parlaré d'una altra forma. A més, és una forma que apareixerà a Espanya, de ben segur, ben aviat en castellà. I, de fet, us mostraré el text que ja està traduït per Roberto Juan Cantarela, un traductor i escriptor espanyol que aprecio molt. I és un llibre que en francès s'anomena Thésée sa vie nouvelle, Teseu, la seva nova vida, amb aquesta relació, aquesta connexió entre el text i la fotografia, entre el text i el document. Veieu aquí una imatge d'un fantasma del passat, d'una persona desapareguda, i veieu fins a quin punt a l'estructura de la pàgina, el text, el codi, tracta de fer front, de retrobar la matèria, tracta de sortir de l'abstracció de l'alfabet, del llenguatge, per tractar de retrobar la carn, el cos del món. Aquí és el cos de la persona desapareguda. És aquest mateix gest que consisteix en partir de la ferida, sempre sortir o partir de la ferida, del que està ferit o malmès o el que falta. La nostra llengua, els nostres llenguatges, poden tornar a recobrar vida a partir d'aquestes ferides, a partir dels elements mancants. Aquí són ferides de la història, són ferides del segle XX, i és un segle en aquest llibre en què travessem la Primera Guerra Mundial, la Segona Guerra Mundial, aquest llibre que discorre a través del creixement econòmic que semblava oferir-nos la prosperitat i l'abundància i del qual sabem fins a quin punt aquesta prosperitat o abundància estaven significant, estaven plantejant aquesta crisi mediambiental que tenim ara. I simplement, breument, volia mostrar-vos com en el mateix text de la literatura hi ha en el meu treball, i crec que en el treball de molts altres poetes i escriptors actuals, hi ha aquesta recerca per tractar de resituar, de rearrelar el llenguatge al cos, a la sensació, als efectes, a les ferides, al que manca, etc. I el que veieu aquí en aquesta pàgina sobre la qual m'aturaré és la traça d'un manuscrit, d'una escriptura, de dol, d'un ancestre que ha deixat un avantpassat que ha escrit aquest text abans de suïcidar-se i que d'alguna manera deixarà aquest text com a herència. I crec que una vegada més ens hem de plantejar la qüestió de l'herència. Què és el que volem heredar en nom de les ferides i de les catàstrofes del passat? I no per estar sempre commemorant alguna cosa, sinó aquesta qüestió de l'herència plantejada amb vistes al futur. La qüestió seria quina història futura volem escriure en nom d'aquells i d'aquelles que han desaparegut, de les formes de vida que han estat destruïdes. Aquesta és per mi la qüestió poètica, política, sensible, afectiva, que és el cor del nostre temps. Tindré una darrera proposta per fer-vos i m'aturaré just després perquè penso que hi ha d'altres esdeveniments previstos. Acabaré compartint una darrera imatge. Compartiré aquesta imatge per dir-vos com veig aquesta articulació entre el passat de les destruccions que heretem, el present, entre l'esperança i el desesper en què ens trobem actualment, i la qüestió del futur, de les esperances, dels relats que cal rellençar, que cal tornar a desenvolupar. Algunes paraules sobre el que esteu veient, estan veient vostès. Això és el que anomeno, acabo d'acabar aquesta creació, és el que anomeno la cambra d'enquestes, d'investigacions. Per mi, la investigació és una de les formes que uneix l'art, la història, el present i també les diferents ciències humanes des de fa 30 o 40 anys. I amb aquesta obra he tractat de materialitzar, de donar una forma al que anomenarem el plànol de les investigacions. Podríem preguntar-nos quines són les preguntes que ens hem de plantejar al començament d'aquest segle XXI. I una de les qüestions que ens hem de plantejar, evidentment, és com hem arribat aquí, per què hem destruït tantes coses. Aquells que han estat destruïts i aquelles que han estat destruïdes, com ha esdevingut això? I és una feina d'investigació, aquest gest de la investigació com a art, és una forma de mostrar aquest decalatge, aquesta distància entre la ficció i els cossos. Entre la ficció d'un relat com el progrés tècnic o el creixement econòmic, l'ideal d'aquestes codificacions polítiques, una vegada més, és posar la investigació en el lloc de la ferida entre aquests relats, aquestes ficcions que ens encanten, que ens allunyen dels cossos, que ens emborratxaran una mica com una droga, com una mena de càpsula, de píndola química de la narració. I la realitat de la vida, de les ferides, dels traumatismes, etc. I amb aquesta forma és una mica com si dialogués, sabeu, amb les escriptures parietals dels primers temps de la història humana, quan els primers sàpiens estaven escrivint en les grutes per testimoniar de la seva presència en el món, en aquestes coves, i això eren testimonis del lloc en què ens trobem. Ara som aquesta espècie inquieta, narrativament inquieta, que tracta de canviar les formes de vida o d'habitatge perquè hi hagi menys ferides. I efectivament, us puc mostrar algunes imatges suplementàries. Retrobem la figura d'aquest desaparegut aquí, d'aquest avantpassat que va morir abans de la Segona Guerra Mundial. I veiem aquí també, en aquesta doble imatge, uns extractes d'aquesta cambra d'investigacions. A l'esquerra, l'impacte de la bomba atòmica, i a la dreta també, i aquesta pregunta plantejada sobre aquesta química humana que posa en perill la química no només dels nostres cossos, però la pròpia química terrestre. Com si haguéssim de descobrir una vegada més aquesta solidaritat tan profunda entre els nostres cossos, la història dels nostres cossos humans i la història de la Terra i la matèria pròpiament de la Terra, com si el cos humà fos el lloc d'unió, de trobada entre les matèries del món que formen el món, les matèries que molt sovint són animades, i els nostres cossos. També hi ha aquesta figura de la bomba, el moment de la bomba en què en la meva història personal ha marcat molt fortament, amb molta força, el meu pare i l'imaginari de tota la seva generació que va néixer després de la Segona Guerra Mundial. I en aquest sentit, al llarg d'aquest fil vermell de la ferida, hi ha una dificultat, les dificultats en què ens trobem per tornar a plantejar relats de futur que no siguin relats apocalíptics, com si haguéssim d'extreure'ns a través de la ficció, del relat, de la poesia, de l'art, i també amb el retrobament amb el món, com si ens haguéssim d'extreure d'aquestes ficcions, d'aquests imaginaris apocalíptics. Vous voyez, et vous voyez ces dernières images. I aquí podem veure aquestes darreres imatges que són escàners de l'interior, radiografies de l'interior d'un cos. La matèria mateixa del cos humà, impresa, gravada, enregistrada, i com enregistra tots aquests xocs, totes aquestes ferides. Deixaré de compartir la pantalla. I ho deixaré aquí. M'agradaria acabar dient, i sempre amb aquesta idea de fer el diagnòstic del nostre present i de la nostra presència, m'agradaria dir, i és per mi una de les dificultats de l'art, què hi pot fer l'art, què hi pot fer la literatura, el text, davant vents, davant forces molt negres, molt violentes, que estan actuant en la història. M'agrada molt el filòsof Walter Benjamin i m'agrada molt una noció que treballa en la seva tesi sobre la història, on parla dels arxius del futur, com deixar arxius pel futur. Penso que la funció de l'art és una funció immensa i alhora modesta, petita. Hi ha grans forces avui que estan actuant, que poden ser forces nacionalistes, que busquen formes de consol territorial, formes regressives. Hi ha també forces molt violentes des del punt de vista de l'antropocè que destrueixen amb lògiques d'enginyeria climàtica, de desenvolupament tècnic, d'anar sempre més enllà en el creixement. I l'art està en un punt de fragilitat i manté, segons el meu parer, manté viu aquest arxiu de la fragilitat, aquest arxiu de la vida, una vida ferida, en nom de la qual ens agradaria tantíssim poder fer polítiques, una política de la fragilitat. Ho deixaré aquí. Espero que m'hagin pogut sentir bé. Per mi era difícil perquè tenia un retorn amb una veu en diferit. He intentat parlar una mica més a poc perquè se'm pogués interpretar. M'excuso pels que m'han hagut de sentir parlar molt a poc en francès, però sé que és un treball extraordinari, el d'interpretació, per permetre a tothom, una audiència més àmplia, poder-nos entendre entre diferents llengües. Moltes gràcies per haver-me escoltat, per participar, per la seva assistència, per les seves lectures. I si tenen ganes, paciència o el desig de fer una pregunta, estic disponible. I si no, els desitjo a totes i a tots una molt bona tarda i vesprada, i una tarda que sigui dolça també. Gràcies. Merci infiniment, Camille. Moltes gràcies, Camille. Ens sap molt greu de no haver pogut sentir aquest cos ple de matèria del que parles i que has compartit amb nosaltres. Hem tingut aquesta ferida de la pantalla que ens ha separat i hauríem desitjat i esperem poder reconduir aquesta ferida d'una altra manera. Per mi ens has plantejat molts temes, aquesta relació a totes aquestes diferents escales que hi ha d'un costat i de l'altre, i aquesta idea del cos que, com has dit, és una realitat de la vida, i com dialogar, anar d'un pas cap a l'altre, dialogar amb tot el que ens envolta, amb els altres, i penso que has fet aquest vincle necessari pel que ve després. Avui és un vespre molt especial en aquesta edició de 2021. No has pogut estar aquí presencialment i ara em passaré a l'espanyol per tancar, perquè penso que la seva conferència fa la unió amb el que ens espera ara. Anem amb una mica de retard. Una vetllada molt especial, la de conduir el nostre públic, els nostres ponents, a una altra illa, la illa de Lazareto, amb tota la connotació que té aquesta illa pel que fa a les pandèmies, per poder gaudir d'una performance, una petita coreografia adaptada que es diu El quitador de miedos, que busca parlar del lligam, lligar vida i mort, com ens deia el Camille, lligar aquesta trobada que és l'eix d'aquest projecte. Gràcies, Camille, gràcies a tots vostès per la seva paciència arran d'aquesta realitat que ens toca viure amb dolor, amb aquesta ferida de la que ens parlava Camille. Esperem desfer una mica més aquesta ferida demà, diumenge, el darrer dia. Els espero a 2 i les espero 2:45 demà. Gràcies a tothom.